Els homes de totes les èpoques s'han preguntat com es va originar l'univers, quines lleis el mantenen, és infinit, és etern? I la vida, com va sorgir? Fou només el planeta Terra? I per què? La ciència no dona respostes a aquestes preguntes, només ofereix teories. La més acceptada avui és la del Big Bang, l'explosió inicial al començament de tot. T'ho imagines? Tota la matèria, tota l'energia de l'univers estava comprimida en un petitíssim àtom que va esclatar i va donar origen a milions d'estrelles i galàxies. Però, i abans d'aquesta explosió? Abans que existís un sol àtom, què hi havia? No hi havia res, zero, absolutament res. No, no tanquis els ulls. El no res no és la foscor, ni és el buit. No te'l pots ni imaginar. Alguns afirmen que el món va sorgir per casualitat. Quina resposta! Segons ells, el nostre planeta existiria gràcies a una infinitat de coincidències. Això no obstant, és impossible que es donessin soles, com tampoc els milions de cèl·lules del teu cos no estan al seu lloc per casualitat. Aleshores, és un misteri? On es troba la resposta? Obre aquest llibre. S'anomena Gènesi. És el primer de la Bíblia. Comença així. Al principi, Déu va crear el cel i la terra. Ara sí, ja sabem que hi ha un Déu creador i senyor de tot el que existeix. Per a crear el no-res, cal un poder infinit. I això només ho té un Déu totpoderós. El Gènesi diu també: Déu va modelar l'home amb pols de la terra, va bufar al seu nas un alè de vida. La pols simbolitza el cos i l'alè, la vida. Tots dos formen una unitat, la persona humana. Veus com la Bíblia ens parla amb símbols? La seva finalitat no és fer ciència, sinó ensenyar-nos les veritats necessàries per a la nostra salvació. Déu ens va crear a partir del fang o a partir d'un mico? La fe només ens demana creure que l'home comença a existir quan la matèria està animada per l'ànima. Déu crea cada ànima immortal des del moment de la concepció. Però, per què ens va crear Déu? La ciència no ho sap. La fe sí, perquè la revelació ens diu que Déu ens va crear per amor, perquè el coneguéssim, l'estiméssim i gaudíssim d'ell eternament. Déu, el nostre Pare, vol que siguem feliços. Un pare estima. Per això, abans de crear-nos, ens preparà una esplèndida casa, la Terra. Cal que tinguem molta cura del nostre planeta. Amb el nostre treball podem millorar-lo, fer que rendeixi els seus fruits, repartir-los equitativament entre totes les persones, santificar-nos i donar glòria a Déu. La dignitat humana es basa que som fills de Déu. I aquesta dignitat és la mateixa per a homes i dones, i per a totes les races. Vols saber-ne més dels misteris de la creació? De l'origen del món i de l'home, o dels àngels? En aquesta unitat aprendràs coses extraordinàries que et faran somiar.